cobrabas por ti. No, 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 pero chiste sí. Am chiste sí. Una carruta. I mentre sigui deixar anar, baixar, el problema és quan necessites aquell toc de... Per pujar amunt. De gas o de... Sí. O de volar en el moment adequat. O fer una rectificació, com s'ha fet el Gavi. Sí. Aquí, la veterania... Home, hi fa molt. Tenir mans i fa moltíssim. I conèixer el teu cotxe, que no cada... tots els cotxes són diferents, també. Sí, bueno, jo no... Un patina al moment, un altre té un altre límit de patinar. Jo, mira, abans pensava que com que, per exemple, allà on jo no he volgut jugar, sí. Dic, igual faig malament, i hauria d'haver jugat allà, que és fàcil. És que allà és on te pots aprendre. Per conèixer el cotxe, sí. Saps? Allà és on es pot aprendre, em sembla. Llocs així, que tens gent que en sap, que et diuen, mira, cap aquí, cap allà, és on te se n'aprèn. Sí. Perquè vas tu sol, fas un error, però tu no l'estàs veient, l'error no t'està corregint ningú. És el meu punt de vista, eh? Sí, sí, no, i a més que veus que derrapa i dius, clar, perquè anaves massa, a poc a poc, o veus que anaves massa ràpid i has picat, no? Sí, i... sí. Però és que a mi no vull fer aquestes coses. No, home, no, si ho passes malament, doncs clar que no ho has de fer, això cadascú. No el vull trencar, no vull... Aquest ha passat per l'esquerra, però jo hauria passat per la dreta. Però bueno, com que després és per l'esquerra... És que per la dreta s'enverina més, eh? No, no, ja, però... Ah, vale, dir, aquí sí, però ja, com que després és per l'esquerra, no, igual sí que ha fet aquí, bé. Aquí passes molt bé. El teu al ser tan curtet i tan estret passa superbé. Jo, per exemple, amb el meu, allà, jo sóc de Manresa, i just allà al costat hi ha un poblet que hi ha un parell... Més guapos, ja, guapíssim. Hi ha un parell de trialeres, així, un camí de clots, saps, que tens encreuament de ponts i coses així. Per entrenar? Sí, llavors, el primer dia ja no vaig pujar. El segon dia vaig anar amb un amic i em va dir, doncs mira, això, puja així, puja per allà una mica. Vale, el primer dia puges a 2,5 kg de pressió, el següent dia puges a 2,2 kg, el següent dia puges a 1,8 kg. Vas provant, un dia puges, tornes a pujar i llavors et vas coneixent el cotxe. Ostres, amb 1,4 kg és ideal, amb 1,3 kg flameja molt.